Una nena molt bonica, molt boniconeta, que es deia Catarineta. I tenia una mama... Tenia una mama que se l'estimava molt. Improvisa. Ara. Un dia, la Catarineta li va dir a la seva mare, li va dir: ai, mare, aneu a missa, turet, turit, turà. Ai, mare, aneu a missa, que jo us faré un dinar. La mare bona dona, turet, turit, turà. La mare bona dona, a missa se'n va anar. Molt bé. Però resulta que a la Catarineta, us penseu que la Catarineta es va quedar sola a casa fent el dinar? No. La Catarineta la va venir a veure el seu nòvio. Que era un capità d'infanteria. L'espasa. I... Bueno, i es van agafar de la maneta i se'n van a donar un volt pel poble. Agafa't de la maneta i aneu a donar un poble. I ara torna a venir cap aquí. Moment. Però resulta que mentre donava la volta al poble, aquí ja en tinc una, me'n falten dues, perquè hi havia 3 veïnes que les estaven mirant per la finestra. Només una? Una veïna? No, 3. Només una? 3 veïnes? Va, aquests nois d'Argelaguer, aquestes noies d'Argelaguer! Vinga, 3 veïnes, va, Bravo! Ara quan ells passin per aquí davant, les us heu de fixar molt bé perquè feien el xapardeu. Les veïnes feien el xapardeu, vale? Preparats? Agafeu-vos de la maneta i ja ho podeu passar per aquí al davant. I fins aquí tenim la primera part de la història. Però llavors resulta que la mare, quan va tornar de missa, quan va tornar de missa, ja no la va trobar. Va fer la mare, desesperança. On deu ser la Catarineta? I la va buscar per tot arreu. La va buscar per sota els llits. No hi era. Va buscar per dalt dels armaris. Tampoc no hi era. Va mirar a dins de la nevera. I tampoc no hi era. I va pensar, saps què? Ho preguntaràs a les veïnes.
Sí, se'n va anar a preguntar a les veïnes i... Pregunta a les veïnes, toret, torit-torà. Pregunta a les veïnes si l'han vist passar. I què van dir les veïnes? I li van dir... N'hem vist passar una, toret, torit-torà. N'hem vist passar una al braç d'un capità. Mare de Déu, quan la mare va sentir allò, es va desesperar. Desespera. Es va desesperar fent un zapatear. Llavors, va anar a buscar el pare de la Catarineta. On és el pare de la Catarineta? Agafa't un. No, mira tu, no mateix, va, vinga. Vinga. El pare de la Catarineta. Molt bé, vinga. Exacte, el pare de la Catarineta. Exacte, així. Això. Que era pagès i treballava al camp. I ara tu vas allà i tornes i li expliques tota la història, tot el que t'ha passat, i va i li explica tot. Quan el pare va sentir allò es va enfadar d'allò més, enfada't. Li feia alguna de gràcia, però no. Total, el pare amb l'enfadat que estava decideix agafar un burro. Hi ha algú que vulgui fer de burro? Ja ho sabia jo que dirien. Ara, sí, oi? Va, puja, ja ho faré. Va, vinga, puja. I el pare agafa el burro, toret, torit-torà. I el pare agafa el burro i a Lleida se'n va anar. Ai. Quan va ser al mig de Lleida, toret, torit-torà. Quan va ser al mig de Lleida es trobava amb el capità. O sigui, el capità venia per aquí, però mirava cap allà. I el pare venia per allà, però mirava cap aquí. I quan va ser al mig del camí, van xocar. Llavors, el pare es va ajorellar davant del capità i li va dir: capità, si sou bon home, toret, torit-torà. Capità, si sou bon home, la filla heu de dar. I el capità li va dir: espera't un moment. Però mira un moment, espera, que així, espera cap allà que et vegi tot aquí, espera't un moment. I se'n va anar a veure la Catarineta i li va dir: Caterina, Catarineta, toret, torit-torà. Caterina, Catarineta, ton pare et ve a buscar. I saps el que li va dir la Catarineta? Saps el que li va dir, no? Doncs li va dir, diu, digueu-li al meu pare, toret, torit-torà. Digueu-li al meu pare que jo no hi vull anar, que vull anar de fuerga, toret, torit-torà. Que vull anar